L'Ajuntament de Terrassa vol que les companyies subministradores assumeixin una part del deute que generen els impagaments d'aigua, llum i gas i manté així la seva política de defensa de l'habitatge i dels serveis bàsics per a tothom. Ara fa un any de l'entrada en funcionament de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica. Terrassa doblarà el nombre de parcel·les als horts municipals, reduint-ne la superfície a la meitat. De moment, en els propers mesos es guanyaran una setantena de parcel·les a Can Casanovas i a Mossèn Homs. A mesura que vagin finalitzant les concessions vigents, les noves adjudicacions es faran ja amb la superfície redimensionada. El Club Agar es proclama campió de Catalunya d'hoquei sala després de derrotar el vigent campió, el CT Les Fonts, als shootouts. El partit va acabar amb empat a 4 gols. Per la seva banda, el júnior manté la seva hegemonia en categoria femenina i revalida el títol al derrotar el Club Deportiu Terrassa per 2-1. Què tal? Benvinguts. Molt bona tarda. L'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica de Terrassa ha atès 443 llars en risc d'exclusió social en el seu primer any de funcionament. El Servei Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica ha evitat 250 talls i baixes de subministraments des de gener de 2016. L'Ajuntament reclama que les companyies subministradores assumeixin una part del deute que generen els impagaments d'aigua, llum i gas i manté així la seva política de defensa de l'habitatge i dels serveis bàsics per a tothom. A un any de l'entrada en funcionament de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica, l'OFIMAPE, l'Ajuntament ha fet unes 2.000 intervencions i ha evitat uns 250 talls d'energia. També s'ha aconseguit posar 300 habitatges en el mercat lliure de l'electricitat i s'han fet 100 diagnosis per millorar l'eficiència energètica. Si no et tallen la llum, tu vas generant un deute. La llei 24 diu que aquest deute necessàriament ha d'haver uns convenis de col·laboració, companyies subministradores i administració, per veure quina part es fa càrrec la pròpia companyia. Aquests convenis no s'han fet. No s'han fet, primer, per la reticència de les companyies i també perquè jo crec que la Generalitat hauria d'imposar la seva autoritat per tal que s'assigni. Però tot plegat estem en desacord perquè al final el que estem pagant són, amb diners públics, una cosa que s'ha de compartir amb les companyies. No tolerem ni un tall de llum, vale? I el deute s'hauran de fer càrrec part, no diem al 100%, les companyies. L'Ajuntament defensa mantenir l'obertura d'expedients sancionadors a les entitats bancàries perquè amb 30 sentències favorables considera la millor fórmula en contra els pisos buits. Per la seva banda, la Generalitat ha destinat 3,85 milions d'euros als municipis perquè es liquidin els deutes de qui no pot pagar els subministraments. Aquests diners s'han posat en forma de línia de subvenció a causa del recurs d'inconstitucionalitat de l'Estat en contra la normativa catalana, contra la pobresa energètica i que dificulta la tramitació dels ajuts. En el debat sobre el problema de l'habitatge que hem tingut en els darrers anys, una de les qüestions a resoldre ha estat què fer amb els pisos buits. En aquest sentit, el PSC presentarà una moció en el ple ordinari d'aquest dijous per fer que els propietaris d'aquestes vivendes les posin en lloguer social. L'Ajuntament de Terrassa serà un dels primers de Catalunya en aplicar l'article 15 de la Llei de Mesures de Protecció del Dret a l'Habitatge a les Persones en Risc d'Exclusió Residencial i que preveu l'expropiació temporal dels pisos als seus propietaris. El grup socialista impulsa una moció en el pròxim ple per garantir un habitatge digne amb subministraments bàsics per a tothom i acabar amb els pisos buits a grans propietaris. L'Ajuntament iniciarà la negociació amb els propietaris d'uns 200 habitatges perquè deixin d'estar sense ocupar i regularitzin la situació amb un lloguer social. Si en un mes no fructifiquen les negociacions, el consistori els pot expropiar per un període d'entre 4 i 10 anys. És un article que primer dona l'oportunitat als propietaris, entitats financeres, a arribar a un acord en el termini d'un mes. A partir d'aquest mes, si no fan una cessió a l'Ajuntament d'aquests pisos, o bé
no acrediten que aquest pis té un contracte o que està ocupat legalment per a algunes persones, l'administració té l'oportunitat d'un mecanisme urgent, que és d'expropiació temporal, que ens donarà l'oportunitat, vale, de posar, sobretot, ordre a la nostra ciutat. Hablo como servicios sociales ahora. Nos es muy difícil la respuesta a las familias con un parque de vivienda pública tan limitado, ¿no? Entonces necesitábamos una fórmula para ampliar este parque de vivienda pública. Ahora la tenemos. Segons l'Ajuntament, la nova llei servirà per posar ordre a la ciutat i regularitzar la situació dels 2.300 pisos buits que hi ha a Terrassa, del seu estat de conservació i de les ocupacions irregulars. El consistori calcula que haurà d'invertir 1 milió d'euros amb l'ajut del 50% de la Generalitat per a l'acondicionament dels 200 habitatges que haurà de gestionar temporalment i del seu manteniment. El lloguer social d'aquests habitatges serà d'entre 80 i 100 euros tal i com preveu la llei. Tot plegat amb l'objectiu que tothom tingui dret a un habitatge en condicions d'habitabilitat i seguretat. Defensar els interessos de la ciutadania i assegurar que es recuperin els diners pagats de més per les clàusules sòl. Aquest és l'objectiu de l'única proposta de resolució que TEC, Terrassa en Comú, presentarà al ple de gener de demà passat. La formació demana explícitament el suport del PSC. La justícia europea va dictaminar a finals d'any que les clàusules sòl són un frau i que els bancs han de tornar els diners cobrats de més de forma retroactiva. El decret aprovat pel govern espanyol, però en vigor des de dissabte, no defensa els consumidors segons Terrassa en Comú. Per això presenten una única moció al ple de dijous. La formació calcula que en concepte de clàusules abusives els bancs haurien de tornar 4.500 milions d'euros a repartir entre els 2 o 3 milions d'hipoteques que estarien afectades. El decret crea una via extrajudicial per resoldre els conflictes que a la pràctica servirà, segons el grup municipal, perquè la banca arribi a acords amb els hipotecats en un termini de 3 mesos i s'estalvia els costos dels processos, uns 1.500 milions d'euros. En canvi, si no hi ha acord, hi ha judici i el jutge dicta a favor del banc, el consumidor pagarà les costes. Es difícil que un hipotecado que tenga el riesgo de poder hacer que tenga el riesgo de no ganar pueda presentar una demanda de reclamación. La formació demana explícitament el vot afirmatiu del Partit Socialista. Perquè creiem que el grup municipal de Terrassa deu sentir certa vergonya de que el PSOE hagi avalat aquest decret del PP i Ciutadans, i creiem que el PSC Terrassa evidentment no estarà d'acord amb aquesta decisió i donarà suport a aquesta proposta. Terrassa en Comú vol que l'Ajuntament proposi al Col·legi d'Advocats la signatura d'un acord de col·laboració que garanteixi la defensa dels afectats, que l'oficina hipotecària es doti de més recursos per atendre els afectats de la ciutat i que l'oficina del consumidor convoqui una reunió amb els directors de bancs polítics veïns i PA per controlar tot el procés. Finalment, també es contempla la realització de sessions informatives sobre com recuperar els diners a tots els districtes de la ciutat i que tota la documentació estigui penjada al web municipal. La jutgessa ha desestimat el recurs de Mina d'Aigües de Terrassa en relació al procés de la municipalització de l'aigua. La companyia havia demanat la suspensió cautelar de la reversió de béns, la pròrroga forçosa i l'extinció del contracte que en el seu dia va acordar el ple municipal de l'Ajuntament. Al ple municipal de l'1 de desembre, l'Ajuntament va acordar 3 qüestions en relació al procés de l'aigua: l'extinció del contracte de mina per la gestió del servei, la reversió de béns de l'empresa al consistori i una pròrroga forçosa de 6 mesos que establia unes altres condicions contractuals. Mina, pocs dies després, va presentar un recurs contra aquests acords, demanant-ne, a més, la suspensió cautelar. L'empresa en tenia un perjudici econòmic en aquestes decisions. Doncs bé, el jutjat del contenciós administratiu número 9 de Barcelona no aprecia de moment perjudicis per Mina i per això no estima les mesures cautelars que va sol·licitar. Entén que la companyia podrà tenir beneficis industrials durant el període de pròrroga. Totes dues parts han emès un comunicat per valorar aquesta decisió judicial.
L'Ajuntament de Terrassa diu que la jutge li ha donat la raó i que amb aquesta resolució es manté la plena vigència de tots els acords, amb l'objectiu de defensar l'interès públic i garantir la prestació del servei. A més, el consistori reitera la titularitat del servei i que treballarà per definir quina ha de ser la forma de gestió un cop acabi el període de pròrroga. Mina, per la seva banda, recorda que aquesta decisió judicial no és ferma, ja que pot ser recorreguda en apel·lació i no entra en la resolució de fons del litigi. En el seu comunicat, la companyia també diu que la resolució no tanca la porta a la petició de noves mesures cautelars. Per últim, Mina espera la decisió de l'Ajuntament sobre el model de gestió i li recorda l'oferta de diàleg en aquesta qüestió. S'amplia el nombre de parcel·les als horts municipals i ho fa a costa de reduir-ne la superfície. El govern local prepara un nou concurs amb noves condicions. En pocs anys es passarà de les 165 parcel·les actuals a 330, repartides gairebé a parts iguals entre els horts de Mossèn Homs i els de Can Casanovas. L'Ajuntament doblarà el nombre de parcel·les als horts municipals, reduint la superfície a la meitat. De moment, en els propers mesos es guanyaran una setantena de parcel·les, 52 a Can Casanovas i 27 a Mossèn Homs. A mesura que vagin finalitzant les concessions vigents, les noves adjudicacions es faran ja amb la superfície redimensionada. Al final del procés s'arribarà a les 330 parcel·les, just el doble de les 165 actuals, repartides gairebé a parts iguals entre els dos horts. Amb la reparcel·lació, cada usuari disposarà de 45 metres quadrats a Can Casanovas i 60 a Mossèn Homs. L'equip de govern està ara elaborant el plec de condicions per a les noves adjudicacions i que podrien reservar una part a determinats col·lectius. Les concessions seran d'un any prorrogable un màxim de 5 i es buscarà obrir-ho a entitats. La intenció és que el nou concurs per a l'adjudicació d'horts municipals es faci a finals de juny a tot estirar. Ara hi ha 140 sol·licituds en llista d'espera, però es preveu que el nombre d'interessats s'ampliï quan es convoqui el concurs. I és que el perfil d'usuari ha evolucionat molt des dels primers horts municipals de 1998. La majoria, sobretot els que van començar, gent immigrant, jubilats, que en el seu dia havien immigrat de zones rurals, d'altres zones rurals d'Espanya, que tenien podríem dir que aquesta afició, o aquest oci a cultivar. Aquest era el perfil, diguem, que va arrencar l'any 98 aquest programa, aquest projecte. Això ha canviat una mica arran del projecte dels horts urbans. A banda, l'Ajuntament també amplia el nombre d'horts urbans a Terrassa gestionats per entitats. Està habilitant per al conreu un solar del carrer Valls del segle XX que explotaran les entitats amb Arrels i el Buixac. Amb aquest seran 14 els horts urbans a la ciutat. La meitat dels que hi ha en funcionament estan en solars de titularitat privada amb convenis de cessió, mentre que la resta són en terrenys públics. Doncs bé, la xarxa de solidaritat popular de Terrassa doblarà aviat la seva superfície a l'hort urbà, sembrant solidaritat al costat de l'estació de Renfe Terrassa Est. Les obres ja han començat i l'entitat calcula que estaran enllestides la setmana que ve. Amb l'ampliació, l'hort de la xarxa de solidaritat popular passarà a ocupar 2.400 metres quadrats dividits en 24 parcel·les de 60 metres quadrats més 400 metres quadrats en dues parcel·les comunitàries. Avui gestiona 12 horts en 1.200 metres quadrats. Coincidint amb l'ampliació de l'hort, la xarxa de solidaritat popular de Terrassa ha posat en marxa la nova campanya Uneix-te a la Resistència per donar a conèixer a la seva activitat. L'entitat destina una quarta part de la collita de l'hort al seu propi rebost solidari per a les famílies que ho necessitin. També organitza tallers de reforç escolar. D'aquí ara... Raül... I atenció, conductors, fins aquest dijous no es pot circular en un tram del carrer del Dibuixant a Avellaneda i d'un tram del carrer de l'Ancianitat. Això està al barri de Poblenou, zona esportiva. El motiu dels talls totals de trànsit venen donats per la construcció d'un pas elevat i les obres de millora de l'accessibilitat de les cruïlles del passeig de Lluís Bonconill. Els trams afectats a la circulació entre aquest dimarts i dijous són els del carrer del Dibuixant a Avellaneda i de l'Ancianitat, entre l'avinguda de Béjar i el carrer dels Voluntaris Olímpics. Els vehicles que circulin per la zona hauran d'utilitzar itineraris alternatius.
El Club Ègara s'ha proclamat campió de Catalunya d'hoquei sala 27 anys després. L'equip del Pla del Bonaire es va venjar de la final que va perdre l'any passat davant el Club Tenis Les Fonts, a qui van derrotar els shootouts després de l'empat a 4 final. La medalla de bronze ha estat per l'Atlètic. El Club Ègara s'ha proclamat campió de Catalunya d'hoquei sala després de derrotar el vigent campió Club Tenis Les Fonts a la final disputada al Pla del Bonaire. El títol s'ha decidit als shootouts per 2-1 després d'acabar el partit amb empat a 4 gols. Ha estat una final amb dues parts ben diferenciades. El Club Tenis Les Fonts, format un cop més per jugadors procedents en la seva gran majoria d'equips egarencs, ha dut la iniciativa i el descans marxava amb avantatge. L'exjugador de l'Atlètic, Iñaki Freixa, que ja fa dues temporades que es va retirar de l'hoquei en actiu, ha fet l'únic gol de la primera meitat al quart d'hora de joc. Els verds han fet el 0-2 a la represa, en una gran acció personal de Javi García. Un minut més tard, però, l'Ègara retallava distàncies quan Jordi Farrés aprofitava un refús de Pere Art, que actuava de porter en aquest partit. El Club Tenis Les Fonts, però, volia revalidar el títol i dues dianes consecutives de Freixa situaven l'1-4. Quedaven 10 minuts i els anfitrions no s'han ensorrat. Han aconseguit empatar en només 5 minuts amb gols de Xavi Aguilar, Quim Broto i Lluís Mercader. La final s'ha hagut de decidir els shootouts. L'Ègara ha estat més efectiu amb gols de Jordi Farrés i Nico Kinnan. El ratllat Ramon Romeu, que en aquest campionat defensava la samarreta del Club Tenis Les Fonts, ha fallat en el llançament definitiu. 4-1, quedaven 13 minuts, era molt temps, he demanat temps mort. Els he demanat que dues coses. Primera, que pensessin que 13 minuts de sala és molt temps. I segona, que havíem de començar a jugar... és a dir, estàvem molt tímids, ens havíem de treure una mica la son de les orelles i havíem de començar a jugar. Si teníem paciència i si començàvem a jugar, jo crec que hi havia opcions, i al final ha sigut així. Quan vas 4-1 amb sala, a més ara es fan pocs gols, doncs, home, a mi és relativament a prop, però bueno, tots teníem molt clar que fins que no pita al final no està. Sabien que ens apretarien, que es pressionarien, i bueno, ells han sabut fer bé, ens han sabut empatar. Jo comptava fer un gol a l'últim minut, sincerament, però bueno, no ha pogut ser. I els shootouts, doncs bueno, va com va. L'Ègara, doncs, es venjava de la final que va perdre l'any passat i tornava a regnar sobre el parquet 27 anys després. La medalla de bronze ha recaigut en l'Atlètic, que ha derrotat 4-1 al júnior. I pel que fa a la categoria femenina d'hoquei sala, el júnior de Sant Cugat manté la seva hegemonia revalidant el títol català. Va derrotar el Club Deportiu Terrassa en la final. L'equip de les Pedritxes es va avançar en el marcador, però les santcugatenques van capgirar-lo. És el tercer títol en els últims 4 anys. El júnior ha mostrat un cop més la seva hegemonia en la modalitat de sala i aquest diumenge ha revalidat el títol català. Ho ha fet després de superar per 2-1 el Club Deportiu Terrassa en la final disputada al pavelló de l'Ègara, aconseguint així el seu tercer campionat en els últims 4 anys. La final ha estat molt equilibrada i els dos equips han estat mereixedors de la victòria final. Paz Codina, en un penal córner, ha disposat de la primera gran ocasió per les santcugatenques, però ha estat el conjunt de les Pedritxes qui s'ha avançat en el marcador. Al quart d'hora de joc, Clara Pineda encerta des del punt de penal per fer el 0-1. El júnior, però, empataria abans del descans, també de penal, en un gran llançament de l'egarenca Marta Grau. Als 3 minuts de la represa, Stephanie Piris ha posat per davant el seu equip en una gran acció col·lectiva. El Terrassa ha tingut opcions d'empatar, però no ha estat encertat en el penal córner. El júnior, doncs, es treia l'espineta de la fase de grups quan va perdre amb les vermelles en l'única derrota en tot el campionat. Vam perdre el primer partit i a partir d'allà hem enllaçat 6 victòries i amb l'objectiu que ens havíem marcat de mirar a ser molt competitius, de superar totes les adversitats, s'ha demostrat, ho hem fet, així que molt contents. El partit molt divertit, molt xulo. Nosaltres l'havíem plantejat, sabíem que el júnior ens tancaria darrere, és un equip que juga molt bé a sala, ha anat de menys a més i realment és un digne guanyador. Els fan guanyat, han jugat superbé i nosaltres hem tingut inclús les últimes oportunitats amb dos penaltis, però bueno, res a retreure. El Club Ègara ha completat el podi després de superar l'Atlètic als shootouts. I de l'hoquei sala a l'hoquei sobre patins, a l'hoquei Lliga Femenina, segona derrota consecutiva per l'Esfèric, que dissabte perdia per un contundent 4-0 a la pista del Vilanova. Tot i que les del Garraf estan per darrere de la classificació i lluiten per no entrar en llocs de descens, van ser molt més intenses en el seu joc que no pas les egarenques. De fet, les locals van encarrilar el partit en el primer temps, quan van aconseguir 3 dels seus 4 gols mitjançant Elena de Silvate,
Vinyet Flix i Maria Figuerola. Aquesta última jugadora s'encarregaria de fer el definitiu 4-0 al minut de la represa. L'Esfèric es manté sisè amb 16 punts, però encara no té garantida la seva classificació per a la Copa de la Reina, quan falta només una jornada per acabar la primera volta. Dissabte, les agarenques reben la visita del segon a la classificació, el Voltregà. Ens ha faltat molta intensitat, ganes d'anar a lo que és a buscar una mica més la bola i les falles que hem fet doncs, ens ha perjudicat molt des de bon principi. Un total de 43 propostes musicals de tota mena ompliran l'Auditori Municipal de Terrassa fins al mes de juny en la nova temporada. L'Ajuntament destaca la varietat de propostes en un equipament obert i de qualitat com és l'Auditori. Aquest dissabte arranca la segona part de la programació de la temporada de música del Conservatori amb 43 concerts de música per a tot tipus de públic, amb cantants solistes, grups de cambra, cant coral, òpera, lied, música barroca, contemporània o gospel. Aquest dissabte es podrà veure Luces i sombres amb la pianista Esperanza Martín, un contrast sonor de compositors que van agafar la pintura com a punt de partida del procés creatiu. En la presentació a l'Ajuntament aquest dilluns, el regidor ha destacat la varietat de propostes en un equipament obert i de qualitat com és l'Auditori. Un cop més hem treballat per dissenyar una programació àmplia, variada i de qualitat. I com sempre fem, apostant pel talent local i els artistes i conjunts de casa nostra. Pensem, fermament, creiem que tothom pot trobar el seu espai en aquesta programació, la seva proposta musical a la ciutat i la seva, i ho hem posat entre cometes, localitat musical a l'Auditori. A l'acte hi han participat les entitats que participen en la programació com l'Orquestra Terrassa 48, l'Escola Municipal de Música, alumnes i professors del Conservatori, Amics de l'Òpera i la Sarsuela, Terrassa Ciutat Coral i com estrena Amics de les Arts des de les Joventuts Musicals de Catalunya, que han destacat alguna de les seves col·laboracions. Que el món coral terrassenc és molt, cada vegada és més ampli, tant en quantitat com en qualitat i en varietat. I això és el que intentem des de Terrassa Ciutat Coral encabir en aquest cicle. Podrem veure la música que es feia a l'època del modernisme escrita per guitarra, ja que sentirem unes peces que estan recollides en un manuscrit. La voluntat expressa i que volem doncs, des de Joventuts Musicals aquí a Terrassa doncs, és home, fer arribar al màxim en el jove i en els estudiants de música, i per tant, doncs, estudiants del Conservatori, de SEM, etc., i d'altres escoles de música. Entre els espectacles que es poden veure fins al 25 de juny hi ha la participació del Cor de Música de Viena, la commemoració del 250 aniversari de la mort de Telemann, el conegut compositor del barroc alemany, o el concert Planet Earth, un audiovisual del Conservatori per commemorar el Dia de la Terra. També hi haurà una orquestra d'Illinois, una actuació de saxos dedicat a compositors russos o un concert de cançons dels Beatles a càrrec del grup coral Veus e Boer. La nova de Street Music mantindrà la programació musical del Factoria del carrer de la Rasa. L'antic propietari de Factoria, tot i que deixa la gestió de la discoteca, es manté com a encarregat de la programació musical en viu. Amb tot, representa, però, el punt final a 22 anys de trajectòria. La nova sala de la Rasa, The Street Music, que obrirà el dia 4, mantindrà la mateixa línia en la programació musical del que havia estat fins ara la coneguda Factoria d'Arts. L'antic propietari Joan Pérez, tot i que deixa la gestió de la discoteca, es manté com encarregat de la programació musical en viu, fins ara un programa de referència a la ciutat. Durant molts anys doncs, hem estat una sala de referència, tant en la Factoria Antiga com en aquesta, però bueno, hem quedat marcat d'un parell de generacions. I la generació que puja ara doncs, no l'hem sapigut agafar, és així de clar. Vull dir que el públic de Terrassa que es quedi molt tranquil amb el tema de la música en viu, que segueixo programant la música en viu del Factoria, o de la Street Music, però de la sala, en tot cas. I que la línia fins i tot serà millor, perquè fins ara, també amb tots els problemes econòmics, de gestionar la discoteca, gestionar personal, gestionar totes les despeses, dir, bueno, ja com ens ho fem, què paguem, què no paguem, et resta una mica doncs, la part creativa a l'hora de programar.
El Factoria d'Arts es va declarar en concurs de creditors per un deute de 500.000 euros. L'emprenedor Quique Torrijos reobrirà el local en una nova línia de discoteca, però amb el mateix estil en la programació de concerts en directe. D'aquesta manera, el Factoria posa punt i final a 22 anys de trajectòria, una sala per on hi han passat importants bandes i grups de música locals i estrangers. Des dels anys 90 al carrer Bruc o durant el canvi de segle local de la Rasa, el Factoria reobrirà les seves portes amb el nom de Test Street Music. La nissaga de pallassos Aragón ha presentat aquest dissabte a la tarda al Teatre Auditori de Sant Cugat un clown més contemporani amb el seu espectacle Aire. L'espectacle s'havia estrenat prèviament el passat mes d'abril al Teatre Victòria de Barcelona. La percussió, el teatre gestual i l'humor han estat els ingredients principals d'Aire, l'espectacle infantil de la companyia teatral de la nissaga de pallassos Aragón, que aquest dissabte a la tarda ha alegrat petits i grans al Teatre Auditori. Un espectacle sota la direcció de Paco Mir que ha presentat la història de 5 personatges que es comuniquen a través dels sons produïts per més de 150 objectes quotidians, com per exemple tubs, gots i ampolles d'aigua buides, i que demostren com és possible jugar amb l'aire. L'espectacle, que veu molt del teatre gestual del tricicle, sorgeix de la voluntat d'arriscar i reinterpretar la figura del pallasso de cara a les futures generacions. Buscar unos nuevos payasos para las nuevas generaciones, ¿no? Igual dar un giro a la izquierda del humor que hacían los payasos de la tele, pero seguir, ¿no? Que las nuevas generaciones tengan sus payasos, pero pues con una apuesta arriesgada y más moderna y más actual. Aire és una producció de la companyia teatral Boboj i es va estrenar al Teatre Victòria de Barcelona l'abril de l'any passat. Doncs bé, amb la família Aragón, amb la nissaga de pallassos Aragón, acomiadem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.